Bé, doncs, bon dia a totes i a tots. Benvinguts, benvingudes. Estem molt contents de que pugueu seguir aquesta sessió que fem, que és una de les tres sessions que fem d'aquest cicle de salut emocional, de com implementar eines i recursos per poder fer aquest acompanyament a les persones joves. Avui, justament, parlarem de com podem fer aquest acompanyament de forma individualitzada. Però sense més premisses, dono pas al nostre ponent d'avui, que és el Pau Tarrés, que és tècnic d'emancipació de la Coordinació Territorial de Joventut de Girona. Per tant, Pau, em fa molta il·lusió que avui puguis dinamitzar aquesta jornada. Per tant, endavant. Vale, moltes gràcies, Jesús. Merci. Doncs això, sóc en Pau Terrés, sóc tècnic de coordinació de la Coordinació Territorial de Joventut de Girona. I primer de tot volia recordar una idea, que és que aquestes jornades neixen d'una demanda de diferents punts i oficines joves, no? Que tenen interès en treballar aquesta temàtica, que tenen dificultats o dubtes o voluntat d'abordar aquest àmbit. I bé, recordar això, no, que és interessant que els agents de joventut, en aquest cas, no deixeu de fer-nos demandes perquè ja ho veieu que sobretot quan es reiteren aquestes demandes, són reiterades, doncs som capaços de donar respostes i a vegades fins i tot de fer-ho de forma ràpida, com és el cas d'aquesta jornada, que crec que s'ha preparat de forma bastant ràpida però igualment potent. En aquest sentit, doncs agrair a tots els companys i companyes que han estat fent un esforç perquè això sigui així, no? M'han demanat que fes la introducció d'aquesta primera sessió perquè a Girona hem estat treballant des de fa temps una mica amb aquesta perspectiva. Llavors, la proposta per a aquesta primera part és respondre a una sèrie de preguntes des de l'experiència acumulada aquí a Girona, un treball col·lectiu entre diferents professionals, i el que intentaré és respondre algunes preguntes bàsiques que contextualitzen això, que són què, de què estem parlant, de què estem parlant de l'acompanyament, quan parlem d'acompanyament emocional, per què és important aquest tema, qui s'ha d'ocupar d'això, quan, en quin moment ens hem de centrar en aquest tema i una mica també del com. Jo vaig dir d'entrada no parlaré gaire del com, però mentre ho preparava sí que han anat sortint idees que he posat en aquesta carpeta i també he fet consultes a diferents companys de diferents àmbits i surten idees interessants. Llavors, m'ha semblat interessant. Doncs, com deia, és des de l'experiència, sobretot, especialment algunes experiències com la taula de salut de Girona, Salut Acció, que fa molts anys que està fent intervenció directa amb joves i en la que hem participat activament, i també un projecte singular que tenim a les comarques gironines que es diu Taula de Referents de Salut Jove, que és un projecte que neix fa uns 9 anys, arran d'una sèrie de demandes del territori també. És un moment en què estan començant a aparèixer serveis de salut en oficines joves i en punts i els simplement no coneixien què estaven fent uns i altres, perquè hi havia la voluntat de compartir què funcionava, què no funcionava, quines inquietuds hi havia. Llavors generem una taula de treball de totes les comarques de la Nació de Girona i generem aquesta taula. Al principi és un espai de compartir purament informació, i al cap de poc ens en donem compte de que una de les millors maneres de compartir, doncs, és construir alguna cosa conjuntament. Quan entomem el repte de construir alguna cosa, fem un debat i intentem pensar en quin tema ens hem de començar a centrar, no? Si sexualitat, sexoafectivitat, si substàncies, etc. I arribem a una conclusió bastant unànime de que el punt central, el punt de partida, és l'educació emocional, amb la idea aquesta de que és la base per treballar la resta de temes de l'àmbit de la salut, no? Llavors, de què estem parlant? No sé si funciona el Power. De què estem parlant quan parlem d'acompanyament emocional? Això va sortir l'altre dia, es va tractar molt, molt intensament aquesta part, no? De què és. Jo entenc que quan parlem d'acompanyament emocional estem parlant d'ajudar a les persones joves a entendre les seves emocions i facilitar-ne la gestió. No confondre amb interpretar per ells i elles les seves emocions ni dir-los com els han de gestionar, no? En aquest sentit,
sempre partim, sovint es parteix de la classificació de les 6 emocions bàsiques del psicòleg nord-americà Paul Ekman, que les classifica, que diu que hi ha 6 emocions bàsiques. Després han sortit moltes altres classificacions, però jo m'interessaria destacar dues idees, no? En aquest sentit. Una és que les emocions, quan sentim una emoció, deriva, no?, de l'activitat del sistema nerviós en interacció amb el context. I que, com explicava en David Bonnell l'altre dia, l'amígdala segrega una substància quan sentim una emoció que genera una correlació física en el cos, és a dir, passa alguna cosa, no? Ho veiem molt clar, doncs, per exemple, amb la por, que ens genera una tensió muscular. Totes les emocions també tenen una funcionalitat, no? Hi ha una energia darrere. És interessant saber-ho quan treballem aquest tema. I també una altra idea molt bàsica, que surt sempre en les formacions inicials d'aquesta temàtica, i és que no hi ha emocions bones i emocions dolentes, no? És un concepte que pot ser molt senzill, però que després rescataré perquè crec que té la seva rellevància. En qualsevol cas, entenem que quan parlem d'acompanyament emocional estem parlant d'això, d'ajudar a la regulació emocional, de treballar a les competències emocionals, d'afavorir l'autonomia emocional. Llavors, en l'anterior sessió, en David Bueno ens explicava això, no? Que és interessant, és important que hi hagi un entorn que acompanyi les persones joves en la seva presa de decisions, perquè això els genera una certa estabilitat, i aquesta estabilitat és molt positiva. I una altra idea que va sortir també a la primera sessió d'en David Bueno, que potser no va tenir molt temps de desenvolupar, però si el llegiu l'exposa molt clarament, és aquest tema de la importància d'ajudar-los a reduir l'estrès. Veiem que tenim, doncs, un col·lectiu de persones que reben missatges bastant contradictoris, també una certa pressió, no?, amb això de l'evolució contínua, l'educació, etc., mentre reben missatges de que el mercat laboral és pinta negra, també amb els temes de l'oci, no? A vegades les seves formes d'oci són criminalitzades, les formes d'oci que se'ls proposen igual són excloents, reben missatges bastant contradictoris i, per tant, en aquest context, tot el que puguem fer per ajudar-los a reduir aquest estrès i a generar una certa estabilitat, doncs serà positiu. Sobre el per què. Per què hem de treballar aquest tema? S'entén que les persones que esteu en aquestes sessions sou les que més conscienciades ja esteu de que això és important, no? Hi ha diferents maneres d'enfocar-ho, però també podem veure, no?, les puntes de l'iceberg de diferents temàtiques, no? La resposta central que plantejava a la pregunta de per què és perquè hi ha un creixent malestar juvenil. I un exemple és, un exemple molt gràfic és el tema del suïcidi juvenil, com una de les puntes de l'iceberg, que deia, principal causa de mort en joves de forma no natural, ja prepandèmia. També des del Departament de Salut se'ns alerta molt d'un altre tema, que és les tentatives de suïcidi juvenil. I ha estat indagant en aquest sentit, no?, un alarmant creixement de les autolesions. Tenim trastorns de conducta alimentària, depressions severes, ansietat. Un altre camp és les socioaddiccions, un àmbit que també és de creixent preocupació i inquietud. En aquest sentit, per exemple, tenim tots els temes del joc patològic, els per internet, apostes, criptomonedes. En dades del Departament de Salut ens deien que el joc en línia amb diners s'ha triplicat en joves des del 2017, passant a ser, per exemple, un 8% dels joves entre 15 i 24 anys i un 9% entre els de 24 i 35 anys que estan fent joc en diners amb internet. Tot i així, el joc problemàtic es xifra en un 2,3%. També tenim trastorns per l'ús de videojocs, etc. No vull entrar a donar moltes dades, aquí dubtava si posar-vos gràfiques, si posar-vos notícies de premsa. Simplement recordar, doncs, que és una temàtica important i que des de l'acompanyament emocional, sobretot el que estem fent és una tasca preventiva en aquest sentit. En les jornades de salut i escola que vam fer fa poc a Girona i presentaven resultats, ens explicaven, no?, doncs, que l'alumne tipus que està fent les consultes als instituts i escoles de les nostres comarques gironines, doncs l'alumne tipus és una noia de segon d'ESO que està fent consultes sobre benestar emocional. Això també ens indica que hi ha, des de les pròpies persones, una percepció que és un tema important. Vaig poder escoltar el psicòleg Jaume Funes fa poc, també, que segurament el citaré unes quantes vegades, i donava una dada que a mi em semblava també esgarrifosa, no?, que és que una de cada tres noies que estan fent batxillerat està aprenent diazepam.
Llavors, Funes el que ens deia també és que els joves estan reclamant un espai on ser escoltats. Però hi ha una altra manera també d'encarar aquest per què, no? I és doncs, tot el camp dels determinants de la salut. És un marc que totes les institucions estan aplicant i segurament ho coneixeu, els que no ho conegueu, doncs, indagueu en aquest sentit, però el que ens està dient els determinants de la salut és, entre altres coses, que què és el que determina la salut d'unes persones? Doncs, tot el que és el sistema sanitari, el parc hospitalari, metges, etc., on s'està ficant la major part del pressupost en salut, només determina un 20% del que influirà en la salut de les persones. Llavors, el que ens està dient aquí també és que un 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema de sanitari. Per tant, el que és que hi ha altres elements, o com xarxes socials i comunitàries, com estils de vida, etc., que són determinants i, en aquest sentit, nosaltres hi juguem un paper. Per fer promoció de la salut tenim un paper clau. Però qui som nosaltres? Que és la tercera pregunta, no? Qui és aquest nosaltres? Doncs nosaltres responíem la pregunta dient tot agent educatiu. Tot agent educatiu té un paper en aquest àmbit. Quan preparava la presentació també està molt encarada en joventut, després he vist a la sessió de Girona que hi ha molta referència a l'estat emocional, etc. Espero que també pugui ser útil, jo ho encarava també en joventut, però crec que és bàsic veure que som agents educatius. I també saber i tenir clar que som agents de l'educació no formal i que l'educació no formal és clau. Ho hem vist, també s'ha contrastat, és una cosa òbvia, no? Que el clima, per exemple, emocional que pugui haver-hi en un grup classe determina els resultats que s'obtenen. I també hem vist, també s'ha demostrat que allò que passa fora del centre doncs, determina també l'èxit curricular. Partint d'aquestes dues idees, doncs, veiem que nosaltres, com a agents de l'educació no formal, tenim un rol en aquest camp. Per tant, una idea forta és que volem posar sobre la taula és que primer hem de tenir consciència de que tenim un rol, consciència de quin és el nostre propi rol en aquest àmbit. No? Una altra idea que volem posar és que el que més ens ajuda a poder intervenir en persones joves és aconseguir referencialitat. Si nosaltres aconseguim ser referents per a aquestes persones, és molt més fàcil que puguem intervenir-hi de forma positiva. Llavors, aquí sortia un altre element que és important i que en el seu moment va generar debat, que és que necessitem molta formació en aquest sentit. No? Quan us explicava el projecte que estàvem fent amb referents de salut jove fa anys, i vam arribar a dues conclusions. La primera és que necessitàvem formar-nos com a professionals en aquest àmbit de l'educació emocional, els companys que volien intervenir en aquest àmbit, no? Facilitar-los, en aquest sentit, els professionals també eines per intervenir-hi. Quan va sortir tot el debat de la necessitat de formació, aquí van sortir coses interessants en el sentit que hi havia certa reticència per part de certs professionals a dir, val, sí, ens hem de formar, però tu, jo vull que em formis per dir què he de fer amb els joves. No per fer aquesta altra part que és, diguéssim, la mirada interna, el treball personal. Això no es percebia com a necessari o era una mica... Hi havia certa reticència. Parlant-ne també amb altres companys i companyes, doncs, també reforçàvem aquesta idea de que és important, i va sortir en la primera sessió, que hi hagi un treball intern també de revisió personal, sobretot perquè ens dediquem a mirar les persones joves i hem de saber què forma part de les nostres ulleres i què no, no? Si, per exemple, jo he tingut una experiència idíl·lica a l'institut, a la meva etapa a l'institut, puc tendir a pensar que l'institut doncs, és un lloc fantàstic, on lliure i segur per tothom. O al contrari, no? Si jo he tingut una experiència traumàtica a l'institut, puc tendir a pensar i a projectar certes pors i neguits a les persones amb les que estic atenent. En qualsevol cas, la idea és aquesta, necessitem. Hi ha d'haver-hi també una voluntat de formació i aquesta requereix també d'un treball personal. Una altra cosa que no ens podem deixar de dir, i és un meló que tampoc puc estendre'm en obrir, però no puc deixar de citar, és que també necessitem reconeixement, no? Reconeixement de que estem fent una tasca que té una rellevància i, per tant, se'ns ha de reconèixer aquesta tasca i han d'haver-hi unes condicions mínimes, hem de tenir doncs,
allò mínim necessari per poder fer una tasca que en realitat és de màxims, no? Reconeixement polític, reconeixement professional, reconeixement de l'entorn, l'hem de batallar, l'hem de tenir, i quan ens entrem tot això no es tracta tampoc de dir, sobretot pels de la joventut, més i més, ja esteu fent una sèrie de tasques que tenen una rellevància, sou un agent educatiu i també reclamem reconeixement en aquest sentit. I finalment, en aquesta carpeta del qui, també evidentment hi ha la idea de fer xarxa, no? Que crec que també és una de les potes fortes d'aquesta jornada, que hem intentat fer vincle i connexió, i així s'ha vist, no?, amb diferents departaments, amb el Departament de Salut, amb el Departament d'Educació, etc. Necessitem conèixer quina és la xarxa en el nostre entorn que pot treballar en aquest àmbit, conèixer els diferents agents, quin és el rol de cada agent, no? Dèiem, primer hem de tenir consciència del propi rol, hem de conèixer quins són els rols del nostre entorn, i en aquest sentit, doncs, és com podem treballar millor. No és una guerra aïllada aquest gran camp, no? La quarta pregunta de quan hem de fer això. Doncs nosaltres pensem que sempre que interactuem amb les persones joves. Sempre. Cada vegada que hi ha una interacció tenim l'oportunitat per treballar aquests temes, no? Llavors necessitaríem en un ideal que l'educació emocional fos algo integral en les nostres polítiques de joventut i en les nostres intervencions en general com a agents educatius. Integralitat, transversalitat són elements claus. Quan ho treballàvem amb l'experiència que us deia de referent de salut, una de les conclusions d'aquesta, de que quin sentit té que nosaltres, per exemple, programem doncs el mes de l'autoestima i estiguem fent tallers, activitats, xerrades per afavorir l'autoestima, i després doncs el nostre company o companya que es dedica a l'orientació laboral, doncs quan li ve el mateix jove que nosaltres hem estat treballant l'autoestima, doncs li digui, hòstia, aquest currículum fa una mica de riure, no? Això, de veritat, has posat aquest curs, però si això què creus que li interessa? Etcètera, no? Tampoc vull fer exemples exagerats. A vegades són les coses més sutils, però sí que, si no, si som, ho direm positiu, si tenim capacitat d'aïllar aquesta mirada de forma transversal, tindrem molta més capacitat d'obtenir èxit i de ser efectives en aquest sentit, no? També respecte al quan, doncs hem de ser on els joves estan. Llavors, aquí hi ha les dues idees. Hem d'estar en l'espai virtual, no podem deixar de ser-hi, i també no podem abandonar en cap cas l'acompanyament presencial. Normalment, no, es posa l'incís a aquells que estan fent molt de treball presencial, ei, també hem de ser en les espais virtuals, en les xarxes, etc. No? I els que estan més tendint a les xarxes, doncs no, recordar-los que no podem abandonar els espais presencials. Anar on són és clau, i en aquest sentit no podem abandonar cap dels dos. També hem d'oferir espais de seguretat. Com més espais de seguretat els hi puguem oferir a les persones joves, més capacitat tindrem d'influir en aquest sentit, ser referencials en aquest sentit i poder treballar aquest àmbit, no? I aquí també hi ha una dialèctica, no?, entre que necessitem que les intervencions estiguin planificades i pensades, no es tracta d'anar improvisant, però alhora, pel perfil de persones amb qui treballem, necessitem molta capacitat d'adaptació. Necessitem, doncs, no ser molt estrictes, de dir, no?, algú ho explicava, de dir, jo tinc una consulta i m'ha ve un jove i hem d'intentar acollir-lo o acollir-la perquè potser no torna. I hi ha les oportunitats, llavors també necessitem adaptar-nos una mica als seus ritmes, a les seves maneres, etc. No? El psicòleg d'equip de Bofunes deia això, no? El món està canviant i nosaltres, l'entorn canvia, i nosaltres el que hem de fer és canviar la manera i l'enfoc de fer el discurs per acabar dient el mateix, per acabar fent el mateix, hem d'adaptar-nos. No? I posava un exemple que a mi em va semblar bastant il·lustratiu, no? Que és, per exemple, tot el tema de la pornografia, que és un exemple clar, no? De que, bueno, hi ha una gran preocupació, sobretot entre professionals, amb el tema del consum de porno. Amb què es fa? També el canvi de formes deriva un altre tipus de problemàtiques, però ell deia, no demonitzem la pornografia, posem en valor doncs, altres elements com la importància o el valor d'una abraçada a algú que estimes. No? Posem en valor les coses que positives en vez de demonitzar els seus usos. No? Bé, ara sí, entraria en el com.
que ja us deia que al principi no era el camp que volia tocar, però sí que han anat sortint moltes idees, no? Sobretot la primera i la més forta és amb consciència. La idea central que volia deixar sobre la taula en aquesta primera presentació és que hem de posar consciència a tot això que us deia, a que tenim un paper, a que té unes raons de ser, a que té una importància, a que ho hem de fer constantment, a que hem d'intentar ser transversals i, per tant, necessitem fer-ho de forma conscient des de la promoció de la salut. Des de la promoció de la salut i amb aquestes tres línies que ha plantejat la jornada, no? Hem de poder intervenir de forma individual, hem de poder intervenir de forma grupal i hem de poder intervenir de forma comunitària. No vol dir que tot em toqui a mi des del meu lloc, hem de saber quin és el nostre rol, però l'ideal és poder fer acompanyament en aquests tres àmbits, no? La nostra experiència a referència a Salut Jove era que vam arribar a la conclusió de que des de la intervenció grupal una de les formes més potents de treballar amb joves era des de les propostes vivencials, una mica en la línia del que us explicava Ser i també molt empapats del seu discurs, no? Si generem dinàmiques, si generem contextos en què indirectament, sense fer-ho molt explícit, estem posant sobre la taula una sèrie de temes que entren en joc, ells i elles estan entrant en aquesta dinàmica sense ser-ne molt conscient, però després parem i fem un espai de debat i analitzem què ha passat, els donem la paraula, com s'han sentit, com ho han vist, com ho resoldrien, doncs és una fórmula que funciona, evidentment, molt més que des del discurs, des de la xapa, etc. No? Com dèiem, el com també és el mirar. El mirar, insisteixo, hem de veure què forma part de les nostres ulleres i què no. Hem de mirar-nos també internament per poder mirar més netament a les persones joves, acompanyar i escoltar. Escoltar, després ho dic, no? Es tracta més de fer preguntes que no pas oferir respostes moltes vegades. Per tant, si la clau és fer preguntes, també hem de saber escoltar, no? Com ho estan visquent ells i elles, etc. No? Ho he dit també, tenim el xoc aquest, necessitem fer un treball coordinat, però no podem caure en un excés de burocràcia. Necessitem fer un treball planificat, però no podem ser excessivament rígids en les nostres intervencions si volem que tinguin el màxim èxit possible. No? Una altra idea molt important és acompanyem a persones diverses. Tenim un públic diversos i, per tant, ho hem de fer de formes diverses. Pensem que un error clàssic és, doncs, jo tinc una proposta i aquesta és per tothom i si algú no li interessa o no hi entra, és el seu problema. No? A vegades, doncs necessitem... Els joves tenen camps i universos culturals molt diferents i molt diversos, sovint molt diferents als nostres. I, per tant, hem de procurar comprendre-ho i adaptar-nos a això. El que estem intentant és oferir eines per gestionar les contradiccions, per gestionar els conflictes, per gestionar el malestar. I, sobretot, també un tema que sempre és com... La gran dificultat, no? Nosaltres, com a agència i direcció de la joventut, els primers, però en general passa a totes les intervencions públiques, que ens costa molt la part de l'avaluació. Necessitaríem fer avaluacions no només planificades, sinó també avaluades. Això és el que ens donarà més potència i valor i més capacitat de millorar i adaptar-nos i generar precisió amb allò on estem invertint els nostres recursos, temps i esforços. És una part complicada i potser no es tracta de fer la gran avaluació d'entrada, però no, sinó començar a avaluar doncs, certs elements només de la intervenció. No ens hem de passar d'ambiciosos i ambicioses, però no podem oblidar que l'avaluació és clau perquè tingui sentit això. No? Funès també deia, no paro de citar-lo, que hem de ser feliços, hem d'ajudar els joves ser feliços entre desigualtats. A mi em sembla que aquest no és un missatge conformista, sinó que el que no podem és fer tampoc un discurs naïf. No? Sabem que tenim un 25,9% de la població en risc de pobresa, segons dades d'IDESCAT. Hi ha informes que parlen de que tenim 466.000 persones en situació de privació material severa. Aleshores, també el que us deia, no? Tenim públics diversos, camps culturals diversos, i llavors necessitem també adaptar-nos a qui estem intervinguent. No? Us posava, per acabar, unes imatges que justament van fer alguns joves quan estàvem fent treball amb la taula de referència de salut jove en el marc d'Habilitats per la Vida, que és el camp que vam triar perquè ens sentíem més còmodes
tant per explicar-ho com per la majoria dels professionals per intervenir. Alguns joves van fer uns dibuixos quan treballava en una sèrie d'elements. Aquest primer que us ensenyava més... Aquest jove va reflectir, no, la idea de la resolució de conflictes. Llavors, és interessant veure, no, el que us deia, com ho estan expressant, com ho estan expressant i com ho viuen. No? A vegades el dibuix també és una de les eines, va sortir el tema de l'art-teràpia, tornarà a la nostra sessió de Girona l'altre dia, tornarem a presentar l'experiència d'art-teràpia. Hi ha multitud de fórmules per treballar-ho. Necessitem també, penso, ajustar, això m'ho deia una companya psicòloga quan li explicava aquesta proposta que tenim de xerrada, no? Que necessitem ajustar a quin perfil ens dirigim. A vegades fem unes enquestes als instituts, potser ens serveixen per fer una primera detecció d'una sèrie de casos. Potser hauríem de fer una segona ronda per a aquests casos específics, sobretot perquè tenim uns recursos limitats i és molt important, doncs, ajustar-los per qui més els necessita, no? Una altra companya, una col·lega sociòloga com jo, que s'ha dedicat també al tema més de sexoafectivitat, etc., la Júlia Sánchez, la Ciranda, que podeu consultar la seva web, laciranda.com, també li preguntava què en penses d'això, com ho veus, com ho has viscut tu. Doncs ella em deia, jo he vist que quan entrem en un institut, el primer que m'interessa treballar és el tema de l'autoestima. L'autoestima és la base. No? I sovint ho faig des d'una pregunta senzilla, com que em penses de tu mateix o de tu mateixa. Per saber quins missatges perceben les persones joves, què reben, com ho processen. No? També preguntes com saps que t'estimen, no? com la teva família et fa saber que t'estima, com els teus amics et fan saber que t'estimen, com ho perceps i com ho vius, això. No? Una pregunta clau també, no? Si mai et passa alguna cosa, a qui ho explicaries? I m'explicava, doncs, que sovint la resposta és, doncs, o que no tenen ningú a qui explicar-ho, algunes persones, quan els pugui passar alguna cosa important, o, doncs, un animal, sovint és els meus peixos, no? Els explicaria els meus peixos. Quan tenim una persona que no té ningú a qui explicar-li una hipotètica cosa, es planteja així com una hipotètica cosa important, rellevant que li passa, doncs això és un símptoma d'aïllament, de no aïllament, i l'aïllament és un factor de risc, no? També recordar, com us deia abans, que sovint el grup classe no és un lloc segur per molts alumnes. És un lloc on s'han consagrat i consolidat certes desigualtats i pràctiques que individualment es poden percebre com no segures. No? Per tant, no pensem que de per si el grup aula, doncs, és un lloc segur. Res més. Volia acabar amb aquesta imatge que va fer aquesta persona jove. Bueno, aquesta parla de la gestió, parla de la resolució de conflictes. La següent és una imatge que parla de l'autoconeixement i volia acabar amb aquesta última, que a mi em sembla prou interessant, que és sobre... Li vam demanar que fes un dibuix sobre el tema de la gestió de les tensions i l'estrès. Cadascú té les seves ulleres, com deia. A mi em recorda, no, aquesta contradicció que a vegades passa entre el noi, en aquest cas, que repeteix el missatge que ha sentit, no, de l'important és participar, però els missatges que reben al seu voltant és d'una alta competitivitat, de persones que no van amb aquesta línia i, per tant, no sobretot me servia per recordar que no podem, hem d'evitar, sobretot, doncs, la hipocresia, que la detecten molt ràpid. Hem d'evitar, doncs, també allò que perceben com a contradiccions entre el que diem i el que fem. I, sense més, volia acabar amb una cita de Rafael Vizquerra, d'una idea que... No he expressat gaire, però que em sembla també interessant i que enllaça una mica les tres sessions, que es diu això, no? Que l'educació més beneficiosa que podem oferir és aquella que ajuda tothom a descobrir que la millor forma de contribuir al benestar emocional personal és contribuint al benestar emocional general. Doncs, sense més, espero que hagi sigut d'interès i que gaudiu del reste de sessió. Moltíssimes gràcies. No sé si hi ha preguntes, Jesús, o tirem. Només hi ha una pregunta, Pau. Bueno, que més que una pregunta és una observació. Quan estaves fent l'apartat d'aquí, diguéssim, la Joana del Moianès ha dit que falten referents racionalitzats, no? També per intentar arribar a joves divers, suposo que ho deia una mica en aquest sentit. Sens dubte, sí. Sí, no. Sí, és una bona aportació, i tant.
M'he intentat anar molt ràpid, volia posar moltes idees en aquesta poca estona, però moltes gràcies, sí, estic totalment d'acord. Llavors, si et sembla, doncs, no? Li passem la paraula a la Mònica García, que és directora del Servei per l'Atenció d'Adolescents i Famílies a l'Ajuntament de Barcelona, que ens farà aquesta segona part i continuarem després amb experiències que també estem convençudes que us semblaran interessants. Mònica, doncs, quan vulguis. Hola, bon dia. Se me sent bé? Perfecte, sí. Que bé. Molt bé. Doncs, bon dia a tothom i a tot don. Doncs, com ja ha presentat el Pau, porto la direcció de l'Equip Escoltem. Doncs, l'Equip Escoltem és un servei de prevenció i promoció impulsat pel Departament de Joventut de l'Ajuntament de Barcelona i s'emmarca, és un dispositiu que s'emmarca dins del SAIF, sí? Que és un servei que es diu SAIF, que és Servei per a Adolescents i Famílies. Doncs sí, el SAIF, ho esteu veient, té dos dispositius, que un és el que volem venir a explicar, que és el que escoltem, però també té el Centre per Famílies amb Adolescents. La mirada que té el SAIF des que va néixer, de mica en mica, no és un projecte que s'hagi estat de sobte, no? En 2013 es va crear un procés participatiu amb professionals i joves d'un barri concret, d'un districte concret de Barcelona, de Sant Andreu, on es va vislumbrar que no hi havia cap servei per les joves en atenció emocional individual, ni grupal tampoc. Llavors es va crear el primer punt a qui t'escoltem, a Garcilaso, a Sant Andreu, i arrel d'aquí, mica en mica, el projecte ha anat creixent. Sí? Llavors, actualment n'hi ha 10 a qui t'escoltem, una a cada districte de Barcelona, i el 2015 es va veure com la necessitat de, per poder acompanyar les joves, també calia poder acompanyar les seves famílies. I es va crear el servei de centre per famílies amb adolescents on només van pares o referents parentals. Sí? Bueno, com ja veieu, com us deia, estem dins de l'àmbit de la prevenció i la promoció i ens dediquem a orientar, informar i assessorar de manera individual i grupal a joves i adolescents entre 12 i 20 anys. Doncs això, ens centrarem en explicar ara aquí el dispositiu d'Equip Escoltem, que és el que va adreçat a les joves. Sí? Els Equip Escoltem tenen atenció tan individualitzada com una atenció grupal. ...de districte i els tres objectius que tenen tot el servei, tant els Equip Escoltem com el Centre per Famílies, és promoure el benestar emocional en l'adolescència, evidentment acompanyant els adolescents a que puguin adquirir més habilitats i amb això créixer de manera personal. Després, aquestes eines i recursos de les que parlaven, no? Situacions quotidianes del dia a dia, no? De cara al futur. I una cosa que deia el Pau, no? Que potser és molt més important escoltar que parlar amb les joves, no? I els Equip Escoltem des de l'inici del seu nom ja ho porta, això. Però bé, bueno, fem això, escoltar, assessorar i orientar de manera individual com a grupal. Llavors, anem a parlar de l'atenció individual primer. La persona educadora de cada districte mitjançant WhatsApp. També hi ha un correu electrònic, però us diré que diria que el 0,01% utilitza el correu electrònic. Per tant, l'eina estrella és el WhatsApp. Després, un cop han fet el contacte, es realitza una primera acollida. I en aquesta primera acollida, que la realitza, la pot realitzar per l'educadora social o per la psicòloga. Llavors, aquest seguiment individual i aquest assessorament té un espai determinat, vull dir, té un número de sessions determinats. No és un espai de fer teràpia, és un espai d'acompanyament
on la persona psicòloga o la persona educadora social els visita entre, com a màxim, sempre posen com a màxim com unes 10 sessions. I en un principi, amb aquest nombre de sessions, donat que acompanyem situacions quotidianes i s'haurien de poder resoldre. I aquesta cosa que parlava també el Pau de la mirada, no? Doncs sí, moltes vegades aquesta mirada de no prejudici, no? Tota l'estona s'ha d'estar com posant per davant, no? Quan treballes amb... treballant a... Ai, perdó. Aquesta mirada per les persones que, no? Que tenen una altra forma de veure. Nosaltres també portem la nostra motxilla com a professionals i constantment, no? Aquest respecte, aquesta mirada. El servei d'aquí t'escoltem, sí, m'he deixat de dir que és un servei de joves que estudien o treballen a Barcelona, sí? Si em podeu passar la diapo, per aquí. Els motius de consulta. En aquest llistat, els tres primers estan endreçats per ordre en els últims 6 mesos, diguéssim. El malestar emocional en específic és el primer motiu de consulta de la majoria, o sigui, hi ha un percentatge molt elevat de diferència entre aquesta consulta i una altra, d'inici. Després, durant les sessions, ja, no, ja es pot veure, no, si n'hi ha una altra qüestió, però d'entrada, elles arriben amb, em sento així, però no sé què em passa. No? I des de la prevenció i la promoció, nosaltres considerem que el fet de que una persona jove, un adolescent, pugui posar-li paraules a allò que li està passant, ja és prevenció. I llavors, realment és molt gratificant veure com després del procés són capaços de... Bueno, jo sabia que volia que em passava alguna cosa, no sabia què era, però ara sé que està sent així, està sent així. Ansietat lleu és el segon motiu de consulta que més refereixen. També és veritat que les joves tenen molta més informació que abans, a vegades informació, a vegades sobre informació, i moltes vegades elles ja venen amb passa això, no? Amb un diagnòstic, que moltes vegades no és correcte, evidentment. I l'ansietat és una cosa que tenen com molt present actualment, no? Potser era una paraula que nosaltres quan teníem 15 anys no la teníem en el nostre vocabulari habitual, però ella sí. I malestar en l'entorn familiar, que aquest malestar en l'entorn familiar, l'any passat sí que va haver-hi una crescuda d'aquest motiu. I pensem que pot ser pel tema de la pandèmia, no? El fet de compartir més estones i d'haver de conviure més estones ha fet que, no, que en el seu moment hi hagués com més malestar en l'entorn familiar. Actualment és el tercer motiu de la consulta. La resta ja no estan endreçats perquè ja més o menys tots estan com en el mateix, no? En percentatge més o menys igual, no? Però desorientació vital, no sé què fer en aquell moment de la meva vida. Hi ha molta part també de dificultat per relacionar-se amb els iguals i això saben que és un factor de risc important no? Per les joves en el malestar emocional. També treballem molt el tema de relacions sexoafectives no? des de la parella, diguéssim. Procés de dol, assetjament escolar també. Bé, això pel que fa a la intervenció individual. Com ja he dit abans, abans de poder fer el seguiment, realitza aquesta primera acollida, eh? I aquí es decideix si és una qüestió que podria acompanyar en l'educació social, com per exemple la deconstrucció de l'amor romàntic. No? És que veiem que aquesta persona, aquesta jove, a més ha tingut aquestes dificultats perquè realment està molt anclada, no? Al tema de l'amor romàntic, pateix molt, doncs potser això ho pot acompanyar l'educació social. Potser un tema més d'ansietat acadèmica, segons quin nivell d'ansietat acadèmica també,
però hi ha d'altres, no?, que potser hi ha més, no?, més ideacions i tal, això ja ho acompanya més la psicòloga. Llavors, atenció grupal. La idea de l'atenció grupal és també poder acompanyar a les joves a que posin més paraules, a que entenguin millor quines emocions senten, que al final tinguin més recursos, però que ho puguin fer mitjançant un espai lúdic i mitjançant quelcom que els agradi. No? I llavors, per això, partint dels interessos de les pròpies joves, doncs es creen diferents tallers on hi ha un tallerista professional en allò, perquè sempre posem el mateix exemple, però és com molt clar. Si volem ballar twerk, doncs contactarem algú que sàpiga com ensenyar a ballar twerk i les professionals d'aquí que escoltem podrem treballar tot el tema de l'autoimatge, la pressió estètica, l'autoestima, no? I tot això es treballa en equip amb el tallerista. Quan es preparen les sessions, amb el tallerista es preparen què fareu, què farà un i què farà l'altre. Llavors, d'aquesta manera es pot arribar a treballar tot el ventall d'emocions que podem i de sensacions que podem viure en moltes situacions de la vida, del dia a dia. Què es treballa? I aquí un petit resum, però és, bueno, podrien ser moltes més coses, però com posar límits és una cosa que per l'autonomia de la persona, doncs, mirem de treballar força, l'autoconcepte, l'autoimatge, l'autoestima, i com deia el Pau, no? L'autoestima és com la cosa clau, no?, per poder arribar i poder avançar i poder créixer, no? I llavors, sí que és una de les coses que es treballa moltíssim. Assertivitat i confiança, l'empatia, la relaxació i la consciència corporal, això ho he volgut posar perquè tenim moltes joves que arriben amb el tema de l'ansietat acadèmica, no? Això també que comentaves d'una de cada tres joves prenen diazepam, doncs, clar, no es veien les dades, però sí que sabem que és que l'ansietat acadèmica és una de les coses que preocupa molt. Nosaltres, com a professionals del món de l'educació i com a psicòlogues, pensem que tenim l'obligació de poder estar molt al dia constantment de què està passant, no?, a fora, què està passant a la societat, què està passant entre els joves, quines són les coses que realment necessitem acompanyar. És una cosa que canvia molt ràpid, per tant, com a professionals de l'àmbit juvenil, crec que hem d'estar constantment sabent què estan escoltant, sabent què estan llegint, saber quines sèries miren, saber quina forma parlen, quin llenguatge, per què utilitzen aquest llenguatge, no? I arrel d'aquí sempre podem acabar estant més connectades amb aquelles coses, que aquells valors i aquelles actituds que els hi cal reforçar, no? Pau posava l'exemple de la pornografia. Doncs potser fa 15 anys això no era tan necessari posar la mirada, segurament hi havia altres coses. Ara, no? Sí que veiem clar en alguns aspectes, doncs, això, sexoafectivitat conscient i respectuosa, les relacions saludables entre iguals, la pressió estètica, el tema de l'alimentació, el tema de les xarxes socials, l'autoconeixement, l'identitat, també, no? Molts processos de dubtes identitàries, no? I com construeixo identitat en un món més complex, potser, no?, del que era abans, perquè tinc molta més gent al meu abast, no? Perquè tinc les xarxes socials, tot també una mica tot lligat. I les diversitats, que també parlaven, no? Diversitats de tot tipus. Llavors, els espais compartim, que és una altra de les branques de l'atenció grupal, són espais on les joves es reuneixen al mateix grup sempre, perquè els tallers van canviant. En el taller, les joves s'inscriuen al taller, el taller pot durar 3-4 sessions, s'acaba el taller i ja està. Els espais compartim són uns espais on es manté el grup durant tot el curs i és un espai on elles venen a conversar, a escoltar-se unes a les altres, a donar-se suport i a veure que les experiències que estan vivint unes també les estan vivint altres, no? Llavors, la figura aquí de l'educadora
perquè les atencions grupals no ho dic, però atencions grupals tot està fet per la figura de l'educadora, i els espais compartint sí que s'estan introduint la figura de la psicòloga, però en moments concrets. Sí? Llavors, seria aquest tàndem entre psicòloga i educadora social en els espais compartits puntualment, i també, sobretot, molt de tàndem amb les talleristes, com ja he dit abans, que la tallerista és l'experta i nosaltres treballem en tàndem per posar-li aquesta mirada emocional de tot allò que va passant allà dins. Sí? Llavors, en quant a les dades quantitatives, durant el 2021 es van realitzar 2.325 usos. Nosaltres cada seguiment, no? Si un xaval o una xavala té unes 10 sessions, no? A cada sessió seria un ús. Llavors es van atendre en el 2021 510 joves de manera individual. Veieu que va pujar moltíssim, que és el 157%, degut a que hem tingut un canvi de plec i, per tant, ha hagut una ampliació horària per part de les necessitats. I per això aquest increment tan despuntant. Per l'altra banda, a les activitats grupals, veieu que hi ha 12.128 usos, i que ha baixat una mica respecte al 2019, perquè estan comparades amb el 2019 pel tema de les restriccions. Al ser activitats grupals, el 2021 van tenir moltes restriccions. Llavors, aquests 12.128 usos són de 10.322 joves diferents. Això vol dir que hi ha 2.000 joves que han participat en més d'un taller o en més d'una activitat. Sí? Respecte al gènere, és bastant curiós veure com les atencions grupals i les formacions grupals, el gènere està molt equilibrat, però quan mirem l'atenció individual, realment despunta moltíssim a les noies. No? Fa molt més ús del servei que no pas als nois, no? En atenció individual. Aquí també hi ha darrere una part més cultural i social, no? De com, bueno, de la vulnerabilitat, no? Potser les dones no patim tant de sentir-nos vulnerables i els homes encara estem així, en el que sí. També és interessant veure com l'últim any ha augmentat el gènere no binari. Anteriorment no sortia les estadístiques i ara sí. I també, doncs, això, la mitjana d'edat també ha anat creixent una mica en els darrers anys. Fa 2 anys la mitjana eren 15, l'any passat eren 16 i el 2021 van ser mitjana d'edat de 17 anys. Una cosa interessant que passa als Aquí t'escoltem és que la via d'accés és majoritàriament directa. És a dir, els nois i les noies arriben perquè coneixen el servei de boca a orella. Conec algú que ha anat, algun company de classe, alguna amistat, algú veí, alguna veïna. I això és molt, molt gratificant perquè venen com molt disposades a poder participar i a treballar ja d'entrada, no? El ser voluntari, el ser una decisió pròpia. Hi ha un 15% que arriben perquè la família els mostra el servei, els hi suggereixen, i elles accedeixen, perquè sí que els Aquí t'escoltem, tant els Aquí t'escoltem com el Centre per Famílies, sempre és voluntari. Sí, per molt que hi hagi alguna gent derivant que pensi que els hi podria anar molt bé, si les joves no volen participar, no hi ha aquest punt d'obligació. De fet, fins i tot si hi ha alguna derivació de serveis socials, és la pròpia jove la que ha de poder apuntar, no? El full de derivació. Estic interessat en fer aquesta. Llavors, l'altre 35% que hi ha d'accés, que posa derivacions, majoritàriament són derivacions d'orientadores pedagògiques o mestres d'institut, majoritàriament. Hi ha una part petita de serveis socials, però és minsa. Gràcies. A la següent.
Doncs aquests 10 punts aquí t'escoltem, ja veieu que hi ha un a cada barri, ai, a cada districte, perdoneu, que engloba diferents barris de Barcelona. El nombre de professionals que treballen als aquí t'escoltem són 5 psicòlogues, és a dir, cada psicòloga té, porta o lidera 2 districtes diferents. I educadora social sí que hi ha una educadora social per cada districte. Sí, llavors, en atenció individualitzada n'hi ha 110 hores en global, diguéssim, en tota Barcelona, 11 hores per districte. 11 hores per districte d'atenció individual. Després hi ha 2 o 3 tallers setmanals. I també durant una innovació d'aquest any és que les educadores socials també fan el seguiment. Per tant, se sumen aquesta atenció individual, se li sumarien 5 hores més a cada aquí t'escoltem. Sí, l'acompanyament, ho he dit al principi, i també doncs aquí és gratuït i és per joves de 12 a 20 anys i per les famílies. Vale. Llavors, com la tercera pota dels aquí t'escoltem i que ens sembla, i que també ho té el SAIF en el seu sentit més ampli, per una banda fem atenció grupal, per l'altra fem atenció individual, però també ens agrada molt treballar entre professionals. Què vol dir això? Doncs, d'alguna manera, una mica el que s'està fent en aquestes jornades i el que deia el Pau, no? Doncs, quant d'important és que les persones que estem treballant amb joves, no, puguem estar en xarxa i puguem tenir espais, sobretot tenir espais per poder parlar, perquè moltes vegades ens trobem, no, que el dia, l'origen del dia a dia també ens arrossega a nosaltres i dels moments no productius de que sembla que només estem parlant és quan a vegades, no, venen com les revelacions més grans. Llavors, una de les propostes que portes aquí t'escoltem és la proposta dels diàlegs. No? Són trobades entre professionals. Des dels aquí t'escoltem s'observa una mica durant el curs, durant l'any, no? Quines són els neguits que estan mostrant les joves, quina preocupació tenim les professionals envers aquests neguits. Llavors, es tria un tema a l'any i d'aquest tema es creen 3 espais de diàlegs cada 3 mesos, on juntem a professionals de la prevenció amb joves i llavors tenim aquest espai per poder compartir també nosaltres, no? Com veiem el tema en concret, després hi ha un altre espai, no? Per poder eines i recursos i bé, i funciona molt bé, la veritat, són molt profuns, són molt, molt situa molt i ajuda molt a veure, no, en quin moment estem amb les joves i són molt profitosos, la veritat. I després, per l'altra banda, estan els espais Pròpolis, amb aquesta idea, no, de crear, que el Pròpolis no és allò que fan les abelles i que tenen tantes qualitats, doncs, no, també com podem fer les educadores i els professionals per tenir molt més recursos i eines, no? I poder donar un servei de més qualitat. Llavors, actualment el que està intentant fer és que les persones que estan als equipaments juvenils, que és allà on estem, els que t'escoltem, no? Amb la seva expertesa també, amb aquesta mirada de saber què passa amb les joves, es pugui fer una interacció i una sinergia amb l'expertesa en gestió emocional de les educadores, aquí t'escoltem, i d'aquests intercanvis, no, doncs això es pugui, les persones puguin desenvolupar-se professional i personalment, perquè va una cosa lligada amb l'altra, i que la intervenció sigui de més qualitat. Això en quant als aquí t'escoltem. Sí que és veritat que el Centre per Famílies, que és l'altre dispositiu, també realitzen jornades per professionals, sí? Jornades per professionals de 3 dies amb un format molt més ampli que els diàlegs, que són més curts, que només són un dia. I en un principi sí que anava veient que havien preguntes, per això em despistava, perdoneu. No sabia si atendràs al moment o no,
però si ara ja la presentació ha acabat, llavors si teniu alguna pregunta. Que segur que sí, perquè m'he deixat tot. Bé, gràcies, Mònica. Ara veiem, també la teva companya Pilar ha anat responent moltes de les preguntes, també li agraïm moltíssim la feina que ha anat fent en el xat. Jo crec que la majoria els han anat responent. Ja, jo me n'he apuntat una cançola que no, que és que han preguntat quin era el telèfon per contactar per WhatsApp. I també preguntaven si... El telèfon per contactar per WhatsApp. Sí, quan parlàveu del projecte del WhatsApp. Sí, bueno, estan tots a la web de Joventut, es troben, eh? També al Tríptic sortia perquè no es veia molt clar. Però sí, vale, es poden trobar allà. Fantàstic. I també algú ha preguntat si hi hauria accés a l'enllaç del Prezi. Nosaltres hem gravat la sessió es pot recuperar, però no sé si el Prezi també és compartible, o ha preguntat algú. Es pot compartir, el vaig compartir ahir l'enllaç. Vale, no, cap problema, el facilitarem també. Sí, la Pilar diu això, que podem compartir els tríptics que tenim, això sí. Perfecte. Doncs penso que la majoria de preguntes han sigut respostes. Moltíssimes gràcies. Pensem que és un servei superinteressant. Llàstima els petits problemes de so, però jo crec que s'ha pogut seguir. Tranqui. Va com va. Són coses, no? És l'avantatge del... Tècniques. Exacte. És l'avantatge del virtual, però també d'aquests inconvenients. En qualsevol cas, crec que s'ha pogut conèixer el servei, que també poden consultar-vos i que és una feina molt potent la que esteu fent. Llavors, això, invitar tothom a que tingui més interès a adreçar-se i a indagar aquesta proposta. Moltes gràcies per convidar-nos. Merci a vosaltres, Mònica i Pilar, sobretot. Gràcies. Doncs ara teníem una altra proposta, que és la de la consulta jove a l'OJ Anoia, que tenim a la Zaida Valls, que és tècnica de joventut i referent del servei de la consulta de l'OJ de l'Anoia, i l'Ariadna Prat, de l'entitat 4 Cantonades, psicòloga referent del servei de la consulta. No? Això, sense més, quan vulgueu, teniu la paraula. Doncs bé, primer de tot agrair-vos que puguem estar aquí i que puguem donar a conèixer el nostre servei, perquè bueno, crec que aquest territori també ens hi podrà servir per si tenen interès o ganes d'iniciar un servei d'aquest tipus, no? Bé, jo, com us deia el Pau, soc la Saida i soc tècnica de joventut, no directament aquest servei, però sí que vinc a explicar-vos una mica el per què i de quina manera vam iniciar aquesta assessoria de salut emocional que porta per nom la consulta jove. I per nosaltres és important remarcar que aquesta assessoria nosaltres no l'havíem tinguda mai. No és que ja tinguéssim una assessoria de salut abans i hagi anat evolucionant cap a un acompanyament emocional, sinó que partíem de zero i, per tant, era un repte molt gran. Nosaltres iniciem el servei de la consulta jove al setembre de l'any 2020, inicialment com una prova pilot, havia de durar uns 4 mesos i, depenent de com funcionés, li donaríem aquesta continuïtat o no, i de moment així ho estem fent. Aquest servei sorgeix d'una detecció de necessitats que fem durant el període de confinament i també és en aquest moment quan aprofitem per veure una miqueta què és el que necessitem al territori, com volem que sigui aquest servei, quins són els criteris que han de seguir sí o sí. I bueno, doncs això, durant aquest temps ho treballem i ho iniciem. Per nosaltres, un dels primers criteris que havia de tenir aquest servei és que havia de ser un servei preventiu, d'acompanyament emocional, que havia de ser gratuït, que fos d'abast fàcil per totes les persones joves de l'Anoia i que, per tant, fos molt accessible i que donés cobertura a les edats d'entre 12 i 29 anys. Això va ser un tema també que ens va generar molt dubtes, però finalment, per diversos motius, ho vam establir així. Un segon criteri que vam acordar en aquesta etapa de treball va ser que la consulta jove havia de ser un servei d'abast comarcal i que havia de ser un servei descentralitzat. D'abast comarcal perquè la consulta jove de l'Anoia està gestionada
des del Consell Comarcal i, per tant, en tots els nostres serveis sempre intentem doncs, això, donar cobertura a tot el territori. I descentralitzada, doncs, per diversos motius. En primer lloc, això, no? per fer-ho més accessible, perquè totes les persones joves de la comarca poguessin accedir al servei sense haver-se de desplaçar, que fos un espai pròxim, ja fos el seu institut, el seu equipament juvenil del municipi o un espai de confiança i de referència per ells. I després, per altra banda, aquesta descentralització també ens era útil per poder donar una estructura al servei, per poder comptar amb el suport dels municipis i per poder donar aquesta continuïtat. Llavors aquí se'ns generava la complexitat, no? Tenim clar que volem que sigui un servei descentralitzat, però com ho fem? Llavors el que vam fer va ser, després de molta feina conjunta amb les tècniques compartides, amb les tècniques de joventut municipals també, el que vam establir va ser que hi hagués una col·laboració amb els municipis. Mitjançant uns convenis, els municipis fan una aportació econòmica per tenir aquest servei amb el seu ajuntament, amb el seu municipi, perquè els joves hi tinguin aquest accés fàcil. I amb el que permet és que aquest servei sigui més ampli, que no només s'ofereixi a l'oficina jove i que es pugui atendre el volum de demandes que hi ha. Actualment, per exemple, el servei s'ofereix tant a l'oficina jove com a 14 municipis de la comarca. Ja creiem que és la base de que el servei tingui el volum que té. En tercer lloc, un altre criteri que també ens va generar molts dubtes en el moment d'iniciar era quin perfil professional creiem que era el més adequat per portar aquest servei. Una de les coses que de seguida vam decidir era que aquest servei havia d'estar externalitzat a una entitat externa i a poder ser que fos de la comarca per tema de coneixement del territori, per poder establir un treball en xarxa amb altres agents, etcètera, etcètera. I el que els vam demanar a les entitats en un inici era que la persona que iniciés aquest servei, que l'engegués, fos una psicòloga o una educadora social, però sempre amb formació en gestió d'emocions i en perspectiva de gènere. Llavors, finalment, l'entitat que va iniciar el servei, que és qui l'està realitzant, és l'entitat Quatre Cantonades, i la psicòloga que va iniciar el servei, que al final és qui l'ha definit i qui l'ha fet créixer, és l'Ariadna, que ara també us explicarà una miqueta com funciona tot. I des de fa uns mesos també hem incorporat la figura de l'educadora social amb la Blanca. I jo fins aquí, si vols, Ariadna, et dono pas i expliques com funciona el servei. He vist que ara hi ha algunes preguntes pel xat, després, si us sembla, us anem responent també. I fins aquí. Gràcies. Molt bé, Saida, merci. Em sentiu bé? Vale. Jo em dic Ariadna, soc de Quatre Cantonades, la psicòloga que està portant aquest servei juntament amb la Blanca, que és educadora social. Les dues fem la mateixa tasca, no és que com a psicòloga jo faci un acompanyament i la Blanca un altre, sinó que les dues fem acompanyament emocional, però sí que s'ha incorporat una figura nova per portar una mica més de treball en equip, no? A l'hora de supervisar casos i de tenir una mica més de suport. Contesto a la Judit, que ens pregunta pel xat que és centralitzat però estem en punt fixe. Llavors, no, el que nosaltres fem és, jo com a psicòloga em moc a tots els territoris i a cada municipi hi ha un espai municipal que em cedeixen per poder fer la trobada amb els joves. Llavors, ara ho explicaré una mica millor, però així queda resposta a la pregunta i després no se'm passa, d'acord? El servei de la consulta jove, com explica la Saida, és un servei d'acompanyament emocional. I a mi m'agrada explicar-ho com que crec que aquests serveis abracen un buit que fins ara, com a mínim aquí a la comarca de l'Anoia, doncs no... quedaven joves en desatenció, no? El perfil són joves que no tenen criteris d'inclusió en serveis de salut mental, però que no estan bé. I és aquest malestar que quan no s'atén, doncs
gran fins que al final sí que tenen criteris d'inclusió de serveis de salut mental, no? Llavors, la idea en aquest sentit és com poder acollir aquestes joves que comencen a tenir, doncs, símptomes o comencen a, bueno, a no sentir-se bé, no? A partir d'aquí, doncs, en aquest servei parlem de que treballem des del malestar. El malestar expressat des de moltes maneres i a mi m'agrada com, bueno, posar èmfasi en aquest apartat perquè moltes vegades la major part de joves que acaben arribant a serveis d'acompanyament emocional són joves que estan com patint violències o estan patint situacions de discriminació o estan o sigui, posicionades en un rol de soc víctima d'alguna cosa i em sento malament per això, no? O en aïllament, bueno, després parlem una mica més del perfil. I a mi m'agrada també com posar molt l'èmfasi en que necessitem que persones que també estan malament i la manera d'expressar-ho sigui a través de la ràbia, a través de crear malestar a l'altra persona, a través de l'impacte, a través de generar relacions de toxicitat o de violència, també acudeixen a aquests serveis. No? És un missatge que m'agrada molt donar també per professionals que estan doncs, a centres d'orientació o jo què sé, professorat, per exemple, o bueno, qualsevol dels serveis, que no només aconsellin accedir a aquest tipus de serveis quan la persona ens diu crec que no em sento bé i és una manera d'expressar-ho molt tranquil·la o molt silenciada, no? Com bueno, que veiem una persona amb el cap cot, sinó que també donem el consell d'accedir a aquests serveis quan veiem algú que està tenint actituds doncs, de violència cap a les seves relacions, als seus entorns, o quan veiem algú, doncs això, no? Com amb aquesta expressió més de ràbia. Llavors, què més? A veure, m'ho he perdut. Vale, sí. Bueno, aquesta idea és molt necessària per mi. Sí, com intentem acompanyar el malestar, sigui expressat com sigui expressat. I la manera d'accedir en aquest servei és a partir d'un número de WhatsApp. Intentem contestar el més ràpid possible els missatges que arriben. És un WhatsApp que està actiu de dilluns a divendres i la idea ja siguin preguntes puntuals per WhatsApp, que a vegades sí que passa, no? De dir, ai, m'ha passat això, on puc anar? O, bueno, no? Com dubtes molt concrets que sí que responen per WhatsApp o fins i tot alguna trucada telefònica, depèn de com. La major part de demandes que ens venen a través de WhatsApp són m'agradaria saber com funciona aquest servei perquè no estic bé. I llavors a partir d'aquí s'explica el funcionament del servei i es proposa una trobada presencial en el seu municipi per facilitar-ne l'accés. El que passa aquí a la noia és que bueno, no, doncs tenim un tenen busos, però bueno, a part a nivell econòmic doncs, són transports lents i costa bastant accedir. Si tot queda centralitzat a la capital, la comarca, en aquest sentit Igualada, estem fent que no sigui un servei prou accessible. I per tant, nosaltres com a professionals ens desplacem al municipi i això, no? Llavors, no tenim un límit de sessions. Les joves demanen segons van necessitant. Una cosa que es treballa molt en el servei, en la primera sessió, és entendre que aquest servei no és un servei terapèutic i com a servei d'acompanyament emocional, la jove ha de tenir com molt de poder a les seves mans, no? Jo sempre treballo en la primera sessió en què jo no sóc una persona que obrirà preguntant i com estàs, vols una segona sessió, sinó sàpigues que ets tu la persona que has de tenir la capacitat de veure que hi ha una part d'en tu que necessites un suport en la gestió del que t'està passant i que tu em demanis l'ajuda a mi, no? Com aquesta primera capacitat, o sigui, no? Com comencem a treballar aquesta primera capacitat de que les persones siguem conscients de quan no estem bé, que ja és un pas gran, no? Adonar-nos que m'està passant alguna cosa, que no estic sabent atendre jo mateixa i que necessito pues, un suport en això. I llavors, a partir d'aquí, les joves van dient, ei, m'agradaria una segona sessió, o quan ens podem tornar a veure, no? Igual que no hi ha un límit per sota, o sigui, no hi ha un límit de sessions, tampoc hi ha un màxim, el que sí que s'intenta en aquest servei és evident, doncs que la jove cada vegada sigui més capaç i tingui més eines i, per tant, necessiti cada vegada menys el teu acompanyament. És a dir, com l'èxit del servei és veure com que joves que al principi cada mes et deien alguna cosa, ara ja fa mig any que no et diuen res i potser al cap de mig any et diuen «Ei, Ariadna, ens podem tornar a veure, m'ha passat una cosa i m'agradaria compartir-ho», no? I llavors ens tornem a trobar. Però com que els acompanyaments es van espaiant de manera, no sé, natural, no? En el procés doncs, d'acompanyament.
de moment, aquesta és la decisió que vam prendre i és el que, com ho estem treballant d'aquesta manera. Fent-ho d'aquesta manera, hi ha una mitjana de 7 sessions per jove, joves que només en fan 2 o 3 i joves que potser passen de 10, però més o menys acaba sortint aquesta mitjana. Què més? No sé si hi ha preguntes al xat de moment. A veure. Hi ha una pregunta de la Carme Escal, diu si... Aquest és un tema, no sabíem si sortiria o no, aquest és un tema que ens hem repensat moltes vegades. No es necessita el consentiment familiar a partir dels 14, tot i que, de 12 a 14 sí, tot i que nosaltres, això ho anem a explicar després, quan ens desplacem als municipis, a vegades ho fem en espais municipals i a vegades entrem a instituts. Hi ha municipis que es parla amb el Departament de Joventut i els mateixos instituts i es decideix que és interessant que el servei de la consulta jove pugui entrar en horari d'institut a fer intervencions dins. En aquests casos sí que s'atenen a persones de 12 a 13 anys sense el consentiment familiar com un servei més dins el centre, en què el centre a l'inici de curs, igual que Salut Escola, que són les infermeres, igual que altres serveis que puguin tenir, les famílies ja saben que hi ha tots aquests serveis i que l'alumnat pot accedir de manera voluntària i quan tinguin necessitat de compartir alguna cosa. Llavors, en aquests casos sí que s'atenen a persones de 12 anys. Llavors, a partir d'aquí, si s'atén a fora dels centres escolars, sí que es demana, de fet, no venen persones de 12 anys soles o no han tingut aquesta experiència. Llavors, normalment venen a partir de 14 i aquí sí que no es necessita el consentiment familiar, de 14 en amunt. El que sí que una altra de les coses que volia explicar i vincular amb això, per mi, un dels objectius principals és que les joves notin i sentin que no estan soles i que, per tant, el suport familiar el necessiten, no? I, per tant, potser a la primera sessió em diuen, no? I és una pregunta que sempre faig, la teva família sap que estàs aquí, com... de moment no els he explicat. I llavors aquí exploro una mica el motiu de que no s'expliqui. A vegades les famílies són disfuncionals totalment i, per tant, tampoc animaré a comunicar a una família disfuncional certes coses perquè és revictimitzador i és encara més violent per la jove. També s'ha de tenir clar aquesta situació. Però quan veig que és més una percepció de la jove, de no em sento escoltada, ells ja m'ho pregunten, però no em sento segura d'ells i perquè penso, ja tenen prou problemes la meva família, no vull ser un problema més, no? En tot això sí que treballo molt i per mi és un objectiu superprincipal en què la família sigui conscient de l'estat de la jove i sigui present en el seu procés de creixement personal, de gestió emocional. I que moltes vegades hi ha una part molt gran que passa per la reparació de que la família sigui conscient de moltes coses que no veu i pugui també intervenir en això, no? Llavors, he començat, per exemple, amb joves que no volien compartir-ho amb la família, a tenir la família a la consulta i poder vehicular una mica la comunicació, no? I reparar una mica aquest canal comunicatiu que moltes vegades la confiança es perd i crec que un dels objectius principals és com recuperar. Però sí que per accedir al servei o per fer consultes al número de WhatsApp o per fer algunes atencions presencials no és un requisit que la família firmi una autorització, per dir-ho d'alguna manera, no? A veure què fer. Vale, pots explicar la diferència entre el que feu... Vale, moltes gràcies, Gemma. Sí, un procés terapèutic és un espai on la persona, on la psicòloga té una formació com a terapeuta, i guia, no? Una teràpia està molt més estructurada en un paradigma, unes tècniques de treball. Tu has de tenir molt clar quin tipus de teràpia t'estan realitzant, no? Estàs participant. I, per tant, la terapeuta té aquí molt de poder en el sentit de guiatge i les tècniques també són diferents, sí? Llavors, l'acompanyament emocional, la diferència que hi ha és que aquí en cap moment, i com crec que ho ha explicat una mica el Pau, la nostra figura és de guiatge, sinó és d'escolta, és com obrir un espai perquè la jove senti que pot ser escoltada, que a veure, això és molt terapèutic, sentir que t'escolten és superterapèutic, no? Però, és sanador. Però és un espai on la jove pot sentir-se escoltada,
per una persona que no té judici cap al que està explicant, per una persona que està passant i la pot acompanyar, però des de... O sigui, l'acompanyament seria com, perquè ens entenguem, posar-nos al costat de la jove i caminar una mica, no? En aquest sentit. Sí que les línies són una mica complicades o finetes a vegades, no? De fins on, què podria ser teràpia, què podria ser acompanyament emocional, però sí que des dels departaments de joventut estem molt clar que no són serveis terapèutics i que no hi ha un paradigma com molt rígid en és un tipus de teràpia, no? Sinó que es donen eines i tècniques de dir, bueno, de gestió del que t'està passant, no? De tècniques de gestió emocional o posar paraules a allò que t'està passant, no? Quan, bueno, després parlaré una mica dels perfils també i de les conseqüències que generen diverses situacions, doncs, bueno, doncs sí, és com una mica un espai de suport. Sí, doncs aquí és un espai segur on tu pots explicar-me què et passa, jo t'escoltaré sense judici i podré acompanyar una mica en que t'entenguis més a tu mateix, a tu mateixa, o en posar paraules allò que t'està passant. Bueno, sí, és una mica això que fem. I també doncs, acompanyar cap a, bueno, doncs, a treballar temes de comunicació, per exemple, o habilitats socials, depèn del cas, o sí, com temes d'aquests. Ens podeu... Perdó, ens ha preguntat si ens poden donar dades, si podem donar dades de nombre de persones empleades. Sí, podríem donar, no ho hem preparat, però no ho hem preparat. Podríem haver-ho preparat, no? Però no tenim com dades. Un moment, era? I no sé si se'm sent. Sí. Ara mateix no tenim les dades, però si voleu també us les podem fer arribar d'alguna manera. Però és que ara doncs les inventaríem. Sí, la veritat és que... M'estan venint números, però no m'atreveixo. No m'atreveixo a donar-los perquè no serien prou... Però els tenim, evidentment, registrats i sí, us ho podem passar. Ho treballem, Saida, i us ho fem arribar. Us heu trobat amb dificultats per aconseguir la confiança perquè us expliquin i parlin obertament i són agents externs i puntuals? Bé, la veritat... Bé, l'Aleix pregunta si hi ha dificultats per aconseguir la confiança. No. I diria que no, perquè crec que quan fan el pas d'obrir un número de WhatsApp i expliquen, hola, em dic tal, necessito ajuda, en aquest moment és una jove que no ve derivada, i també anava a explicar com la major part dels joves que ens arriben no són de derivacions, sí que hi ha un petit nombre, de, no? Com que estem enxarxades amb diferents serveis, sí que ens van dient, ei, tinc una jove que... No? Però la forma de derivar cap al nostre servei és que la professional que estigui tenint, ja sigui doncs, una educadora d'un centre o bueno, el que sigui, diu, ei, hi ha aquest servei, et dono aquest número de telèfon i tu, si vols, pots escriure-hi i a partir d'aquí la noia que... No, la psicòloga ja et contestarà. Llavors, com que no tinc joves que venen obligats, no? Llavors, quan arriben, tenen una necessitat enorme de compartir, de... Bueno, és que s'obren així, no? Super... Bueno, i que crec que sóc una persona propera i prou, bueno, sí, que creï un espai prou segur com perquè estiguin còmodes. Evidentment, segur que hi ha joves i que potser no tinc aquesta consciència de que, bueno, doncs que no s'han sentit prou còmodes i no han tornat o segurament pot haver passat. Però la gran majoria no hi ha una dificultat. Quan arriben a la presencialitat amb mi, estan molt disposades o la necessitat és tan gran de compartir que crec que és fàcil crear aquesta confiança. Una de les coses que em pregunten molt és, tu estàs vinculada amb serveis socials? És a dir, com el que t'expliqui jo aquí tindrà, no? Ho hauràs de dir, bueno, no? Com... Llavors, també és explicar una mica quins són, com quina és l'estructura, on m'ubico, quina és la meva funció i quines coses sí que s'han de comunicar a nivell d'ètica i a nivell legal, no? I com es comunicaria. Jo de dir que hi ha una cosa que s'ha de comunicar, serem les dues, que jo no passaré per sobre seu i que si mai necessito fer-ho perquè la jove no vol de cap manera, ella ho sabrà igualment. Jo li diré, sé que no vols que ho diguem, però això s'ha de comunicar. Em sap molt de greu, però necessitem, no, comunicar aquesta part i tal. I per tant, com en aquest sentit, que estiguin molt tranquil·les perquè si jo no els estic dient res és que la informació s'està quedant aquí. No? I crec que això també és un marc que les deixa molt, bueno, no sé, molt segures, no, en aquest cas.
Quan aneu als instituts, feu consulta oberta, individuals amb joves? Sí, a instituts hi ha el mateix, funciona de la mateixa manera, val? Jo, ni que vagi als instituts a mi em contacten a través de la i és una consulta individual, surten de la classe, tot el professorat i tothom sap que jo existeixo i que està allà, llavors simplement diuen al professor o professora, ei, tinc una sessió amb l'Ariadna i se'n van, fem una sessió individual al mateix centre i després tornen a classe. No sé si era aquesta la pregunta, però... Abans de continuar responent dubtes, continuo una mica, perquè potser dubtes que surten els explicaré, sí, perquè no quedi molt desordenada l'exposició, com que tampoc tenim una presentació. Vale, a l'iniciar el nostre servei, el 2020, com ha explicat la Saida, era un servei prova pilot, no? Estàvem començant, i a l'inici del servei no estava enxarxat, d'acord? Vale, llavors, a l'inici del servei no estàvem enxarxats, era un servei nou, sí que els agents es va fer difusió a nivell de mail i així, però no hi havia coordinació encara. Al cap de 4 mesos, a l'inici del 2021, es va fer la proposta des de la consulta jove de crear una comissió de benestar emocional al Consell Comarcal per compartir tots els recursos que hi havia, quines vies de derivació, que va començar a rebre derivacions de diferents serveis i teníem la possibilitat també nosaltres de derivar directament joves a serveis de salut mental o a serveis... bueno, els serveis que siguin, no? Serveis socials, bueno, i tot una xarxa bastant gran que tenim aquí al Consell Comarcal. A part de ser útil per la consulta jove, va acabar sent molt útil, no?, per tots els serveis que estaven fent atenció i detecció de casos. I, bueno, sí, és algo que encara estem treballant en com podem enfortir i ser una xarxa resilient, entenent també que com a serveis, rapidesa, agilitat i com més coneixement d'aquesta xarxa, la jove més, no sé, com més ben atesa i més coherent és la intervenció que s'està fent, no? Aquesta part de revictimització, de vaig a un servei, explico la meva història, em deriven a l'altre, la torno a explicar, em deriven a l'altre, no? Aquests processos eterns per arribar a, que acaben sent dolorosos i d'aquesta manera, si estem ben enxarxades, es fa una bona derivació, la professional ja sap com quin és el treball que s'està fent fins ara i a partir d'aquí es continua, no? No es torna a començar una altra vegada, que és quan una mica també les joves diuen, bueno, aquestes persones adultes no s'entenen entre elles i acaben marxant, no? També. Com aquest punt de posar molt el foc com a un adult en poder i saber acompanyar tot això. Llavors, a nivell de perfil de joves, no sé si hi ha... Abans d'entrar en això, vols explicar tu les dades, Saida? O... Sí? Vale. A veure, perdoneu. Ah, sí, treballem a la Noia. Gràcies, Aleix. Estem en un despatxet, en una sala, i durant de 9 a 2, de 8 a 2, el moment que durant doncs, l'horari d'institut, vaig allà segons demanda. És a dir, jo no vaig a un institut si aquell dia no tinc demandes. Que no passa mai, això. Normalment, cada dia de la setmana tinc uns instituts reservats amb uns horaris, perquè sé que hi ha joves que van funcionant i que van demanant allà. Però jo vaig segons demanda. Val? Llavors, no només vaig a l'hora del pati, sinó que és durant tot el matí. Vale? Vale, a nivell de perfil de joves. Bueno, compartit bastant amb el servei que s'ha explicat abans, no? Que s'està fent a Barcelona. El tant per cent més gran són noies. Sí que quan es va començar a fer aquest discurs a l'hora d'explicar el servei en què no només s'atén el malestar expressat des de la tristesa, sinó que també és important atendre el malestar expressat des de la ràbia i la violència, van començar a entrar bastants més nois com derivats de serveis. No? I va ser un impacte gran en el tant per cent de nois atesos. I bueno, crec que és... una cosa a tenir en compte. A nivell de col·lectiu no binari LGTB tenim moltes demandes d'això. Anem acompanyant a joves a nivell d'identitats, de sexualitats, hi ha bastantes demandes a nivell d'aquest cas. Després, a nivell d'edat, el volum més gran és de 15 a 25, de 15 anys a 25 anys. I una de les, no, com abans que dèiem, com en quines situacions ens trobem més,
Una de les situacions és el tema del poc suport familiar en situacions emocionals, no? Com la família cobreix molt aquesta part de que tinguin el menjar, que tinguin el material i que tinguin, no? Però a l'adolescència hi ha un trencament brutal a nivell de confiança, a nivell de vincle, que, bueno, segurament que ve d'abans, no? Que sabem que el vincle, doncs, es va teixint des de la primera infància, però al món adolescent, com, bueno, doncs hi ha una separació bastant gran i costa que se sentin amb suport familiar. I a part del poc suport familiar a nivell emocional, com quan joves demanen no estic bé, necessito el psicòleg, com frases que m'arriben de les joves de tu què has d'estar malament si tu ets jove, si no has tingut temps per estar malament. No cal, no estàs tan malament per anar al psicòleg. Bueno, frases com d'aquestes, sí? De si t'expliqués jo la meva vida, no? I, bueno, d'acord. I també a nivell familiar, doncs, situacions d'abandonament, negligències i, bueno, violències molt grans, no? Com que hi ha aquestes dues vessants. Després també arriben moltes consultes per desorientació o desànim, des que no sé què fer amb la meva vida, estic perdudíssim, no? A nivell de processos de dol, conflictes amb companys, companyes, parelles, amb dinàmiques de discriminació a les aules també, i una situació d'aïllament i sentiment de solitud, una mica serien com aquestes les situacions, i els símptomes, com també he explicat al principi, no? Doncs a nivell d'una intensitat d'emocions molt grans, ansietat, depressió, ràbia, sí? Llavors, nosaltres treballem des de l'acompanyament amb tècniques preventives i preventives, preventives en el sentit de donar eines de gestió emocional i eines d'autoconeixement, autoestima, com per prevenir els malestars. I després, com ha dit la Saida, tenim una perspectiva feminista interseccional i treballem des de la facilitació del malestar, entenent que el malestar és inherent a nosaltres, és una cosa que no es pot bloquejar, no es pot no tenir, sinó que totes les persones passem per moments de benestar i moments de malestar, que és natural, i que el que hem de fer és, no, com saber reequilibrar, saber entendre'ns què ens està passant, tenir eines d'autodiagnosi, de poder demanar suport quan la necessitem, que demanar suport no és un fracàs, i en aquesta perspectiva, no, doncs fem aquest acompanyament. Jo diria que ja és l'hora. Sí, Anna, hi ha algunes preguntes, no sé si les pots respondre com una mica breument, que si vols te les dic. Vale? Sí, una que ens han fet un parell de vegades, perquè no li havíem respost, una, la Clèlia, em sembla, diu, com feu la detecció i l'escolta? Hi ha alguna casuística de temes transversals? I també es facilita per la presentació i pel model. Com és el tema de detecció i escolta? Vale. A nivell de detecció tenim a tots els municipis com tècniques de joventut, que sí que treballen, no? O sigui, jo no faig detecció, és a dir, jo rebo directament els missatges. Llavors, aquesta detecció sí que es fa des dels diferents agents. A nivell de criteris transversals, no sé si estic entenent la pregunta. No sé si la pots redactar una mica més. O sigui, la detecció a nivell de saber si una persona està bé o està malament. Quan una persona a nivell emocional no... Bueno, sí, té un malestar, és o per un extrem, o sigui, no? Hi ha com els dos extrems, el que deia, molta emocionalitat, una intensitat emocional molt alta, no? Que aquesta és la part que es detecta més ràpid, també us ho diré, no? Com persones que o tenen ansietat o ploren molt o s'aïllen o tenen pics de ràbia. I per altra banda, com aquesta part de bloqueig, no? Persones que tenen apatia, desmotivació. Aquesta part és més difícil perquè és com una part més silenciada, que diguem, i costa més detectar-la, però crec que és molt important perquè són factors de risc molt alts i també, com ha explicat el Pau al principi, quan van passant anys i ningú detecta que el jove està malament i no s'expressa aquest malestar, és tot el risc que aquesta persona s'anirà sentint cada vegada més sola, més aïllada, fins al punt de dir, no, com si, bueno, un extrem de estic sol i no tinc a ningú que m'estimi, no? Allò que ens ha compartit el Pau al principi. Llavors, la detecció les fan tots els agents que treballen amb joves, i jo també us diria, crec que el tant percent més alt de joves arriben soles i la detecció les fan elles mateixes, és a dir, saben que no estan bé i ja està. I demanen suport.
jo crec que el malestar s'expressa, és un món adult que costa que l'escoltem. I sempre els hi donem, no, com missatges de, bé, això no és important, bueno, això no passa res, ah, sí, sí, això li passa a tothom, això és de l'adolescència, estic farta, de, que m'arriben els joves dient, bueno, és que jo estava amb això, i em deien que, bueno, això era perquè a l'adolescència ja passava. No, no estic d'acord que això sigui adolescent, jo he sigut adolescent, tinc una germana d'adolescent i no està així, i no fa això, no? Llavors, crec que des del món adult ens hem de sensibilitzar molt més, hem de treballar molt més les nostres emocions per ser molt, molt més sensibles a l'hora de detectar això, i alhora ja et dic, és a dir, no fem tasques de detecció més enllà de no? Pues els agents que contacten amb joves, i que les joves són molt conscients de que estan malament, tenen una sensibilitat emocional molt més alta que la majoria de les seves famílies o del món adult, perquè som una, i m'incloc ja, com sóc jove també, una generació molt més sensible, amb les emocions molt més treballades, i molt més poc bloquejades, no? I llavors aquí crec que sí que hi ha un xoc generacional molt gran d'una població adulta amb un bloqueig emocional molt gran i amb molta incapacitat d'acompanyar aquesta sensibilitat que puja, no? Com he llegit articles de, oh, si són la generació cristall, perdó, vosaltres sou la generació bloc de pedra, no? Nosaltres som una generació sensible perquè el cervell té emocions i ja està. Llavors, què passa, no? Amb el context també social, de violències i de violències sistèmiques enormes i, bueno, doncs ara una crisi, ara el Covid, ara és veritat que el desànim, no? o el generar pensaments positius cada vegada és més difícil. Això també. Però bueno, sí, m'estic enrotllant. Sé que et demanem ara, era impossible respondre a preguntes complexes de forma breu, però sí. Intento alguna, vale? No sé si les farem totes perquè em van arribant de noves. L'Alba Ramírez ens deia, bon dia, jo treballo també com a psicòloga infantil juvenil, a vegades tinc dubtes sobre com potenciar aquesta autonomia i apoderament, especialment en relació a millorar l'autoestima dels joves. Segons la teva experiència, Diana, quins són els aspectes més importants de cara a aquesta intervenció? Moltes gràcies. Jolín, doncs sí, una pregunta que fàcil difícil, no és. Autoestima, apoderament, autonomia, apoderament. Sí, nosaltres treballem des d'una mirada com que diguem, anar pujant escaletes. Sí, moltes vegades volem fer un salt massa ràpid i llavors és com quan hi ha aquesta desconnexió, m'estàs demanant una cosa impossible i les persones tornen a sentir aquest sentiment de no poder, de no puc fer el que em demanes, o, bueno, sí, i llavors desapareixen. Sí, llavors nosaltres el que fem és com anar, no? Com fent un treball progressiu. Primer treballem amb tècniques d'autopresentació, de dir, quina és la part que coneixes de tu mateixa, quina és la part que mostres, no? Com aquesta part, i dir, a què dones valor, una mica seria la pregunta, a què dones valor? I llavors aquí treballem molt amb aquest tema de, moltes vegades a nivell social es donen valors a unes característiques que jo no tinc, per exemple, en una societat gordofòbica com la que estem, et ve a consultar una persona grassa, gorda, que et diu, és que no tinc autoestima. I dius, ja. I em diuen que he d'estimar el meu cos, no? Em diuen, és que has d'estimar el teu cos, tots els cossos són vàlids. Bueno, aquest discurs és hipòcrita perquè la societat no et diu això per cap mena de mitjà i, per tant, el que hem de fer no és donar aquest missatge, és dir, o sigui, és que l'amor propi és una lluita política en el teu cas, perquè aquí el que es dona valor és a un cos prim, a una cara bonica, a un etcètera, etcètera, no? A nivell social, a què es dona valor? Llavors, també entendre que si no agafem l'amor propi, a nivell de reivindicació i de dir, vale, és una violència del sistema que em di que jo no tingui autoestima. M'està entrant aquí dins, no? I llavors treballem molt des d'intentar veure com quina és la violència del sistema i com jo puc posicionar-me en, ah, d'acord, és normal que no estimi el meu cos, totes les violències s'internalitzen a nivell de masclisme, a nivell de gordofòbia, a nivell de racisme, etc. estan aquí, no? Per tant, hi ha un odi cap a la pròpia persona que ve del que a nivell de societat també se'n valora o no. Llavors treballem una mica des d'aquests eixos i el que dèiem d'anar pujant escaletes mica en mica, d'anar revaloritzant coses, no? I de veure que si nosaltres no som capaces de dir això és una violència, jo no, no? Bueno, no ho sé, de posar estratègies una mica també de desapego. I també això, veure a nivell de família no només que té valor per mi, sinó que té valor per la meva família, també. Això és molt important. O pel meu entorn proper. Què és el que valoren la gent del meu entorn proper? Sí. Bueno, Alba, no sé si... Vull dir... Vinga.
Faré l'última, en faria moltes, però faré l'última, n'ajuntaré dues. Us pregunten si us trobeu que heu de derivar molts casos cap a salut mental i també què passa quan detecteu coses més de conductes tipus suïcides o indicacions de cap aquí, si us heu trobat i com funciona això. Vale. Sí, al principi, al no estar vinculades, jo estava amb una mica en la guia de dir ui, és que tinc joves que necessito que vagin a fer una visita a CESMIC. Quan ens vam començar a vincular, sí que és veritat que hi ha algunes joves que les derivo i jo dono moltes gràcies a aquesta nova proximitat en la derivació. Crec que necessitem que les derivacions siguin molt més ràpides de les que acostumen a ser i en el nostre cas ho estem aconseguint bastant. Llavors, tot i que, pobres, els serveis de salut mental estan saturadíssims, no? Però dins del que poden, doncs fan, vull dir, han millorat moltíssim. Jo no faig moltes derivacions, però sí que, evidentment, doncs quan hi ha, o factors de risc grans o criteris que dius, vale, que hi ha un símptoma que necessitem treballar-lo, a part d'un acompanyament emocional, doncs necessita un medicament o necessita, un diagnòstic, que jo no puc fer, per molt que pugui tenir jo les meves... No, les meves sensacions, jo no puc fer un diagnòstic, dir, mira, tens ansietat, no ho diré això, no? Jo treballo a nivell de gestió emocional, desgranem una mica l'ansietat sense... I que moltes joves ja et venen a dir, hola, tinc ansietat, i bueno, ojo, qui t'ho ha dit això? Jo, bueno, doncs anem a desgranar una mica, no? I això, però sí que, bueno, quan necessita un diagnòstic o medicació, es fa derivació a serveis de salut mental. Sí, estic molt d'acord amb coses que estan sortint aquí al xat, el Jesús, com tema de generació cristall, estic molt d'acord. Perdoneu, és que Ariadna, és superinteressant que sapigueu que després... A veure, passarem el vostre contacte amb la fitxa que es veu en plena. Vale. Ho dic perquè és que si no la següent ponent no tindrà temps. Vale? Sí. Molt bé, merci. Exacte. Ara no hem donat les dades, però bueno, ja... Bueno, ho passem. Passarem també les dades amb el contacte, això, amb la fitxa que s'emplenarà. Tothom podrà rebre-ho, també podreu contactar-vos. Hi havia preguntes pendents sobre l'institut, sobre l'abast comarcal. Us les poden fer directament o les fem arribar. Ha sigut molt interessant. Moltíssimes gràcies, Ariadna. Hi ha hagut moltíssima participació i també la Zaida. I això, doncs, un plaer. La veritat, ens agrada molt una experiència que neix d'una resposta, no? Que té aquest abast comarcal, que és una cosa que volen des de les OJs, que hi ha una entitat jove darrere, etcètera. Vull dir que ens ha semblat superrodó i molt interessant. Tothom ho està dient. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Perfecte. Doncs ara anirem per l'última experiència, que és la Montse Cárdenas, que és responsable de joventut del Servei d'Atenció Emocional per Joves, que es diu Contacte i és de Parets del Vallès. El projecte es diu Contacte. I bé, té tres grans parts aquest projecte de Parets. És l'assessoria, una taula de joventut i una formació específica per professionals. Ens ho podrà explicar ara. Moltíssimes gràcies per ser-hi també. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Bon dia a totes. Nosaltres li hem dit al projecte Contacte, posem al centre la gestió i el suport emocional. I com tu deies, té tres potes. El servei Contacte, que és un espai d'atenció, assessorament i acompanyament en la gestió emocional específic per a joves de 12 a 25 anys, de Parets del Vallès, i està ubicat al casal de joves Cal Jardiner, com un espai físic, els dimecres de 6 a 8. Després hi està, és un espai de suport i acompanyament, no és terapèutic. Està externalitzat, ho porta l'equip SER, arrel d'una formació que vaig fer amb ells i elles, sobre aquest tema, em van ajudar moltíssim i per això els vam agafar. Per què hem creat aquest servei? Com deien tots els companys i companyes que han parlat, nosaltres aquí també hem detectat, arrel de la diagnosi del Pla Local de Joventut i en la nostra vida quotidiana, aquí al Casal de Joves, que jo també estic ubicada aquí, doncs això, molt augment de malestar, d'ansietat, de socioaddiccions, de conductes autolítiques, de violències, etc. Coses que aquí no, fins ara no havíem detectat amb aquesta magnitud. Per això es va decidir crear aquest servei. No és terapèutic i és de suport i acompanyament emocional perquè si es detecta una situació més greu o que necessita un altre tipus d'acompanyament terapèutic, es deriva al SAPIG o al CESMIG o al CESMA.
El SAPIC és un servei d'atenció psicològica infantil i juvenil que ja existeix a Parets des de l'any 98 i ho porta una terapèutica, una terapeuta. Tenim també un número de WhatsApp on es poden comunicar, però també poden venir directament a l'espai. S'han fet atencions individuals i tres grupals. Dificultats que ens hem trobat, que tothom veu que és molt necessari, però ens consta molt que arribin els joves. Vale? Llavors, de cara al curs vinent, el que farem serà tallers als instituts perquè els joves coneguin la professional que ho porta, que és excel·lent, i perquè vegin que no és d'arte la xapa. Vale? Perquè, a banda, l'equip CER ho fa amb una metodologia molt, molt bonica, a través del joc, o sigui que no és això d'escoltar-te i tal. Ho fan d'una altra manera, que no dic que estigui malament, evidentment. Després està la taula de joventut. Davant d'aquesta situació comentada, que evidentment les situacions violentes i tal no només passen al casal, passen als instituts, a diferents serveis, al municipi, es va detectar la necessitat d'aprofundir i millorar la coordinació de tots els serveis i institucions que treballem amb el jovent. Hi ha policia local i joventut que el lidera. En el grup de treball ampliat participen instituts, escoles de primària, Mossos, Educació, Ocupació, el CAP, el CESMIC, el CESMA, el SAPIC, el CIAT, Esports i Cultura. La taula es reuneix trimestralment. La primera vegada es va dinamitzar per part del Servei de Joventut, però després es va decidir també externalitzar la dinamització i perquè hi hagi coherència entre els tres projectes que ho fes la mateixa empresa externa, que és l'equip CER. I això, el grup motor va decidir sí, que repita els membres de la taula. Ho dic més a poc. Instituts, escoles de primària, Mossos d'Esquadra, Educació, Ocupació, Esports, Cultura, el CAP, CESMIG, CESMA, SAPIG, que és el Servei d'Atenció Psicològica Infantil i Juvenil de Parets, i el CIAT, que és el Servei d'Informació i Assessorament a les Dones. Perdó, i el punt LGTBI, que aquí tenim un LGTBI. Després hi ha un espai de supervisió de l'equip de joventut, perquè parlem de l'educació i gestió emocional pels joves, però a molts de nosaltres, almenys a mi, tampoc m'han ensenyat a gestionar les meves emocions correctament. I en aquestes situacions de violència que ens hem trobat, d'angoixes i de preocupació pels joves, ens hem vist en situacions que ens han desbordat. Llavors, per aquest motiu, hem iniciat un espai de supervisió per tal de millorar els nostres protocols, la nostra atenció als joves i per aprendre a gestionar també les nostres emocions. Es tracta d'un espai mensual d'hora i mitja i també ho dinamitza l'equip CER i ens està ajudant moltíssim. Com a aspecte positiu del projecte, doncs això que dinamitza la mateixa empresa, això dona coherència. La metodologia utilitzada pel servei contacte, que és a través del joc i a través de l'amor. També, com deia la companya, a través de la prevenció i la provenció. La supervisió, com dic, està ajudant moltíssim a l'equip de joventut, ja que teníem una mica d'interioritzada la violència, ens hem donat compte. I dificultats, doncs això que comentava, que tant els joves consultats en el diagnòstic i professionals del Pla Local de Joventut consideren molt necessari aquest servei, però costa molt que el jovent s'apropi. Altres companys de la comarca que també tenen serveis d'aquest tipus, el que fan és que tenen el servei fora de l'horari del casal, pel tema anonimat i tal. Nosaltres ens trobem amb la dificultat de que el casal és l'open core de Parets i obrim de dilluns a diumenge tot el dia. Con lo qual, l'únic espai que podria garantir aquest anonimat seria pels matins i estan als instituts. O sigui que no estem veient a veure com ho solucionem. I jo en principi ja estaria. El perfil de joves, pues, nosaltres en realitat com els que estan venint són usuaris del casal i el casal està bastant masculinitzat. Són tots joves, homes, vull dir, nois. No ha vingut cap noia per ara.
Esperem que quan anem als instituts i això, això canviï. Edats dels pues, grandets, de 18 a 24, una cosa així, casos de bullying, d'autolesions, d'ansietats, de violència interioritzada, també per part dels joves. I, bueno, una miqueta és això. Jo he sigut molt breu. No sé, si teniu preguntes, les contesto. Perfecte, Montse. Jo crec que ara, si algú té alguna pregunta, tindríem algun minutet. I si no, doncs agrair-te moltíssim també la presentació, la disponibilitat. Nosaltres volem destacar, sobretot, de quan es va crear? Una pregunta ens arriba. Sí, és que fa poquet. Va ser a finals de desembre. O sigui, jo conto que van començar el 2022. I el tema dels tallers, el problema és que vam pensar en el servei però no vam pressupostar els tallers. Vale? De cara al curs vinent sí que ho farem i creiem que llavors, que també comença el projecte d'educadors socials als instituts, per això el contacte no va als instituts, perquè ja van als educadors socials. Ells també ens derivaran més. Perfecte. Com deia, no? Una cosa que ens sembla superinteressant d'aquesta experiència vostra és aquesta, justament aquesta voluntat de treballar en xarxa. Una de les coses que volia posar avui també sobre la taula i en totes les jornades. No? Som diversos agents, amb rols diversos, però tenim aquest mateix objectiu comú i té ple sentit, no?, de que sumem esforços, que compartim les informacions, que compartim estratègies. Arriba una pregunta de la Joana Bou. Pots explicar quines situacions us trobeu al casal de joves? Nosaltres també tenim un perfil molt masculí. Bueno, ens trobem un perfil delicat des que vam obrir després de la pandèmia. Llavors, hi ha, no són molts, però n'hi ha un grupet de joves, alguns menors d'edat però altres majors d'edat, que estan tenint conductes violentes al municipi, bastant violentes. Hi ha un que acaba de sortir de presó, pendent d'un judici per intent d'homicidi, i estan venint al casal. Com que no fan res en el casal, que es porten bé aquí, les portes les tenim obertes, m'explico? Però clar, es donen situacions molt complexes amb altres joves que venen i els hi tenen por, saben el que han fet fora perquè els coneix tothom. Sí? Després hem tingut algun problema amb algun jove en concret aquí que sí que està expulsat. I es va començar amb bullying cap a joves que venen amb diversitat funcional i va acabar amb amenaces de mort amb una treballadora, va intentar cremar el casal. Ja dic, és un grup petit però que estan molt malament. Que ens trobem també l'augment del consum s'ha disparat. A vegades, abans normalment eren nens de famílies amb dificultats severes i ara ens trobem que no. I que no és només per la pandèmia, o sigui, hi ha una manca de límits brutal. O sigui, fan el que volen, no tots, eh? Però sí que hem detectat això, que hi ha un grup nombrós de joves que no tenen cap tipus de límit, però des de petits. Hi havia una segona part de la pregunta que era com és l'enllaç aquest entre participar al casal, venir al casal i després acabar a una consulta, o sigui, com funciona aquest pont, diguéssim. Sí, poden accedir lliurement perquè la persona que porta el servei també surt del despatx, o sigui, surt fora, juga amb ells i tal, o a través dels dinamitzadors, dinamitzadores o de mi mateixa, perquè tenen molta confiança en nosaltres, saps? No és un espai que vinguin i no... sinó és un espai relacional de proximitat, que li diem nosaltres. Llavors nosaltres sabem el nom de tots els joves que venen, bueno, doncs estem anant a parlar amb mi si es troben malament o amb els dinamitzadors, o sigui, hi ha com molta confiança.
Perfecte. Moltes gràcies, Montse. Doncs anirem tancant. Ens agrada molt intentar respectar els horaris i crec que ho aconseguim avui. La paraula a la Jesusa i fa el tancament final. Gràcies. Doncs res, moltes gràcies, Anoia, moltes gràcies, Parets, moltes gràcies, Barcelona, per la predisposició. Des d'un primer moment heu estat obertes a poder explicar, no?, la vostra experiència perquè sigui d'inspiració per la resta de municipis. Per tant, superagraïts. Que sapigueu això, que us passarem els vídeos i que també aquests vídeos van acompanyats d'una petita informació del projecte, també amb la persona de contacte, si voleu ampliar més informació. I també recordar-vos això, que el dia 20 tornem a tenir l'última sessió d'aquest cicle de jornades, que vam encaminada, diguéssim, a les intervencions grupals, però en diferents mirades, no? Com fer acompanyament emocional des de l'esport, com fer acompanyament emocional des de la cultura, com fer acompanyament emocional des de l'educació en el lleure, d'acord? I què? Espero que us hagi sigut molt interessant aquesta sessió i per aquelles que repetiu ens veiem el dia 20. Una abraçada molt gran i recordar-vos que és un plaer treballar amb vosaltres i per a vosaltres. Una abraçada molt forta i gràcies, Pau, per tot la dinamització i explicació.